No hem parat aquest estiu. Tinc unes ganes de que m'ho expliquis tot per estar assabentada del tema. Mira, jo abans he entrat a les xarxes per revisar-les i veure què han estat fent durant aquestes vacances. I per començar, la Maria Vallespí, per mi, ha fet la volta al món. Bueno, aquesta noia no para de viatjar ni un minut. És que no. I ara està a Eivissa, Ara està a Eivissa, però l'hem vist a Costa Rica, l'hem vist a les Maldives i l'hem vist molt per la Costa Brava, que em sembla que deuen tenir una casa amb en Camil o una cosa rara. TikTok Catalunya ha anat a les Maldives, no, aquest estiu? I a Eivissa, Sí, sí, sí. S'ha fet molt a Eivissa aquest estiu. La Juliana va marxar a fer la costa californiana, l'Alicia Revilla també ha fet a Eivissa, però el més important per mi és què han fet els socis. Cada si està quan s'està bé, solen dir, no? Però la realitat és que és cert, tenir la sort de compartir la vida de la mà d'una persona que et fa sentir que el temps al seu costat s'atura, com quan t'estires al llit amb els llençols nets d'un hotel. L'Àlex Tous és l'autor d'aquest vídeo i està més enamorat que mai. Després de passar 18 dies a Bali, a Indonèsia, amb la seva família, i fer més stories dient que enyorava la seva nòvia, que no pas dels paisatges i de les platges, per fi es va retrobar amb ella i va dedicar-li aquest vídeo, que podeu trobar a les seves xarxes, @AlexTous. És un vídeo per mi molt romàntic. És maquíssim. Jo he vist que molta gent ha fet com burla i crítica i tal. A mi em sembla superbonic. Bueno, la gent que ha fet això és perquè mai li han fet, sap greu. Totalment. No ho podies haver dit millor. És enveja, FOMO. Jo estic super a favor d'aquesta parella. Jo també. Són tan macos i fan tant un per l'altre. És així. No puc pensar més així. O sigui, crec que estan fets l'un per l'altre. S'havien de trobar. Fan molt bona parella. Una altra parella que també està molt enamorada. Janis Cargol i la seva nòvia. Ja vam avançar en exclusiva al Loft, que aquest parell estaven junts. Me'n recordo també que va venir Àlex Tous i li van preguntar, i a ell se li va escapar. Ens va dir pel juny-maig que no estaven junts, que estaven com començant a flirtejar, però ara ja sí que és una cosa superoficial. No sé si t'has estat seguint per la xarxa. M'ha sortit aquest vídeo i moltes noies com tristes perquè tenia parella. Jo me n'alegro per ell. Cada vídeo que feia amb aquesta nova parella que té, amb aquesta noia, tenia com 100 compartits en 10 minuts. Tot de noies, m'imagino, com passant-se el vídeo pel xat. Noies, a més, que segurament tenen 15 anys. Totalment, totalment. Ells dos han passat un estiu fantàstic. He vist que primer van anar a Cadaqués a celebrar el seu amor i a celebrar que ja eren nòvios oficials. Després van anar al País Basc, allà a Zarau. És preciós, tant Cadaqués com el País Basc. No, realment han triat destins molt bonics els dos. I ara estan en alguna... Bueno, han estat en alguna zona de la Costa Brava que no he acabat de detectar per les fotos, però jo em decantaria molt per Cadaqués, perquè és una parella molt cadaquenca. És així el gentilici. Tenen cara, fins i tot, de ser de Cadaqués. Vull dir, d'anar-hi a estiuejar. Ja et diré més. Ell es diu Genís i ella es diu Gina. Pot ser més bonic, no sabia això. Com era el nom, però és que una bona G, on sí, una bona G. Genís i Gina Cadaqués. És perfecte. Per mi és la història perfecta. Sí que és cert que, per la seva banda, en Genís ha estat molt enfeinat amb Nude Project, que és la seva nova feina. No sé ben bé quin rol fa a Nude Project. Bueno, jo tampoc ho acabo de saber, però sí que crea com molt contingut per Instagram, TikTok... Bueno, és que s'ha passat mig estiu a la casa d'Eivissa, justament. És molt llest, fa molt bon màrqueting. Tots els vídeos que fa són sempre virals. És molt, molt bo. Li desitgem tot el millor. I ara ja ens queda en Pau Joan Miquel, que és el tercer soci, que és el que està més, com ho podria dir, passant el seu estiu més introspectiu. Major sensació de pau, equilibri i plenitud. Aprendre a fluir amb els ritmes de la vida, el ritme intern propi que tots tenim. No tot és constant, els ritmes varien. Reconèixer els moments de canvi i adaptar-se. Tot això és un text que, si te'l llegeixes, trigues 15 minuts. Això per mi és una novetat. Jo no sabia l'existència d'aquest text i m'està sobtant molt. No havies vist això? No. És d'un post que en Pau Joan Miquel publicava a finals de juliol, acompanyat d'un vídeo on llueix Julio Iglesias de jove. Però completament Julio Iglesias de jove, o sigui, si vosaltres busqueu Julio Iglesias de jove i Pau Joan Miquel són la mateixa persona, eh? Per això m'imagino que lliga tant, perquè es veu que Julio Iglesias va estar amb 38.000 dones, no ho sé. Bueno, jo això no hi connecto tant, veus? Això és el que diuen i cadascú amb la seva vida fa el que vol. I la veritat és que ell, tu dius que era una sorpresa per tu aquest text, sí, però sí, ell sempre sí. Ha tingut aquesta part, jo li dic hippie, però és zero ofensiu, eh? Però aquesta part com potser més introspectiva, perquè en Genís tenia un podcast i allà feien unes reflexions gala que... Tampoc sabia que tenia un podcast. Ja veus que estic molt desconnectada, eh? Doncs en Pau, a diferència dels seus amics, ha passat un estiu solter, bastant centrat en ell mateix i viatjant per tot el món amb els socis. Ara sí, tornem a Espanya, perquè també ha passat de tot. Per començar, Laura Escanes i Lola Lolita juntes. Mira,
Berta, per mi tot això són novetats, eh? Mira, l'Aslan, estem veient el videopodcast de Spotify. Tu t'esperaves aquest tàndem? Fent-se una abraçadeta, les dues molt morenes, t'ha de dir. Jo no m'ho esperava gens. Jo tampoc m'ho esperava gens. I a més hi ha un tall generacional aquí. Clar, és que jo tota l'estona està pensant de què parlen. Claro, exacte, sí, totalment. Teniu preocupacions que us uneixin? Teniu temes de conversa? No ho dic com a cosa ofensiva, m'imagino que els safreig en el món influencer d'Espanya. Clar, devia ser això, perquè a més ha estat un viatge molt estrany en el sentit de que la gent que hi havia era, no eren influencers comuns, en plan, doncs de sobte veiem a la Marta Díaz i a la Mar Lucas, sinó que hi havia, de sobte, la Susi Caramelo. Mira, una senyora gran anomenada Genoveva Casanova, que he buscat, que és una actriu mexicana, i tot de gent adulta que no és famosa. O sigui, aquest viatge no l'entenc, no s'agafa per enlloc. Sí que es veu que han gaudit molt a Sri Lanka i s'han fet trenes. Però era i... alguna marca o...? És que no ho sé, perquè en aquell moment vaig desconnectar molt i només em queden els posts d'elles. Hauria d'haver investigat millor poder o haver fet captura en el seu moment. Però... en qualsevol cas, és una cosa ben estranya, això sí que és veritat. És molt, molt, molt estrany. Jo penso que si havien de parlar d'alguna cosa, la Laura i la Lola, era, sens dubte, de la petició, de la proposta de matrimoni d'en Carlillo a la Natàlia Palacios. Això sí que n'estic enterada, veus? Bueno... aquest és el highlight de l'estiu. Per si no els coneixeu, molt ràpidament, en Carlillo i la Natàlia Palacios són dos influencers malaguenys que es van conèixer fa més o menys 2 anys a TikTok. I la seva història a mi m'obsessiona i m'encanta. A mi el que m'obsessiona, no sé com es coneixen, és que només es coneguessin fa 2 anys i ja estiguin, bueno, a punt de casar-se. Clar, d'això en parlarem perquè crec que també és un debat molt, molt gran que hi ha hagut arrel de la proposta aquesta de matrimoni. Però es van conèixer, ella ja, els dos ja feien vídeos, llavors... ella va començar com a ser una mica més coneguda i ell li va enviar un missatge de l'estil: ei, que bé que ho fas, m'agraden els teus vídeos, segueix així. Déu meu, això és tan d'home heterosexual. No, no, doncs agafa't. Van començar a parlar i abans de conèixer-se van comprar bitllets per anar junts a Nova York. No, ni es coneixien? No es coneixien en persona. Llavors van anar junts a Nova York, es va fer com molt viral aquest viatge, i allà es van enamorar i es veu que després de Nova York es van quedar els dos amb una sensació de... m'agrades, ets l'amor de la meva vida. Ell va anar després 2 setmanes a viure amb ella a Madrid. A viure-hi, eh? I des de llavors no han deixat de parlar i nòvios, nòvios. No hi ha res com ser ric influencer d'Espanya. Sí que és cert que van fer una cosa que em temo que s'estila molt entre els influencers, que és ocultar la relació com si fossin una parella homosexual reprimida dels anys 60. Això ho fan molt els influencers. No, no direm que som nòvios, no direm. Ho fan per engagement, les coses com són, perquè es notava, oi? És que la foto que van fer anunciant que eren nòvios a Disney morrejant-se, tu saps quants likes va fer? Flipes. Però gairebé 1 milió de likes. És com aquella parella... com es deien? Sí, el Juan i la Elena. O l'Andrea Garte i el virus, que tampoc ho van tardar molt en dir-ho, quan ja sabia que s'estaven morrejant, en plan, bueno... Però per què trigues tant? O sigui, per mi ho has de fer o molt èpic, o dir-ho de forma molt èpica. Sí, perquè quan ja portes 3 mesos dient, no, no som res, al final, com ho fas, això, perquè la gent es sorprengui? I a més que ja és cansat, vull dir, és que no us heu morrejat de miracles. Nota molt que talleu els vídeos en la part en la que morregeu. Exactament. En contra d'ocultar les relacions... o sigui, d'allargar una cosa que ja tothom sap. Quan tothom ho sap, en contra, ara, al principi, que cadascú oculti el que vulgui, això sí que és veritat. Evidentment, i de fet, crec que va en contra del que diré ara, perquè, com tu deies, fa només 2 anys que es coneixen, llavors, clar, es van demanar de casar-se, es van demanar matrimoni, i molta gent ha dit això, com pot ser que en 2 anys ja estigueu vivint junts i ja vulgueu casar-vos junts. Hem de recordar que aquesta parella tenen 25 i 26 anys, la Natàlia 25, en Carlos 26, i que al final jo crec que no som ningú per jutjar els tempos. És veritat que cadascú té el seu tempo. En qualsevol cas, a mi sí que em sembla una cosa com molt, molt aviat. Però si tu penses que és el que toca, que és l'amor de la teva vida, que estàs enamorat, per què no? Tan ràpid. Però pensa que els dos viuen en una situació de privilegi, potser no s'han vist mai en cap putada grossa, i quan s'hi trobin no saben si es portaran bé. Això ho vaig llegir en un comentari. Doncs mira, no ens hi hem trobat. Saps? Ja ens hi trobarem. Què passa? Que perquè no ho haguem viscut no són prou vàlids com per... I es gastaran 8 milions d'euros en una boda, després es trobaran amb la putada de l'estrès de la boda i de cop ho deixaran, ja t'ho dic. Ja veuràs, guardeu aquest missatge d'aquí. Ai, tothom els desitja el pitjor en aquesta parella, doncs jo us desitjo que estigueu per sempre enamorats i jo crec que duraran per tota la vida. Mai estem a favor, tu i jo, Berta Roca. Mai coincidirem. Bueno. Això és el Love. Podeu recuperar tot el contingut del Love al videopodcast de Spotify i a 3cat. Per més contingut exclusiu podeu anar al TikTok i a Instagram d'Eva. Yeah.